I ara anem cap a les comarques del Penedès i del Priorat, on s'està celebrant el festival EVA, amb veu alta. Aquest any un dels seus objectius és recuperar les rondalles i les cançons tradicionals i també inventar-ne de noves. Per aconseguir-ho, una part important de la seva feina la fan a les escoles. Nosaltres hem anat a l'escola Rossend Muntaner de Sant Pere Molanta, a Olèrdola. El garrotant, us agradaria fer classe cantant? Doncs els alumnes de sisè de primària de l'escola Rossend Muntaner ho han pogut fer durant tot el curs. No totes les assignatures, és clar, però han fet una immersió en les cançons populars, els romanços i les rondalles gràcies al projecte EVA Ludens. Així, s'han pogut fer una idea de com s'entretenien no fa tants anys quan no hi havia ni mòbils, ni videojocs, ni tan sols ràdio o televisió. A través de la música i el ritme, els alumnes troben el gust a improvisar i a anar ampliant el vocabulari. Son, viatge i ulleres. Gat, son, viatge i ulleres. Amb aquestes 4 paraules construiré una cançó. I aviam si tu t'hi esperes, que jo n'estava al llit, no en trobava les ulleres, m'ha costat sortir del llit. Com aquell sol que ja es pon, jo només allà seguia revolcant-me en la son. Juguem molt amb les paraules, amb les rimes, entrem en aquesta dimensió de com sonen les paraules, com són els versos, però des d'una forma oral, no passant per l'escrit. Els alumnes amb aquest tast intensiu de cultura popular s'ho han passat pipa. Ens agradaria poder continuar i espero que l'institut acabi també fent-se. El que més m'ha agradat ha sigut les cançons tradicionals perquè explicaven molt bé la història de com vivíem fa anys. Ha sigut molt divertit perquè amb l'Anaïs hem pogut improvisar. M'ha agradat molt les històries i cantar. T'atreveixes a inventar-te una cançó sobre una història que t'hagi passat? Potser descobriràs un talent nou i, com ells, tu passaràs pipa. Doncs des de l'Infocat també us animem a inventar contes i cançons i explicar-los a l'estil EVA, o sigui, amb veu alta. I ara, el temps de demà.